donar-los raó de per què s'han d'esforçar. Això és insuficient, és veritat. Per això n'hi ha d'haver una altra, que és posar contrarietats. Jo faig un gran elogi de la contrarietat. Un s'adona que s'ha d'esforçar quan s'adona que si no s'esforça allò no surt. I ningú li fa per ell. Ningú li fa per ell. Posar contrarietats a la mesura de les possibilitats de cadascú. Lògicament, el nen té unes capacitats i l'adolescent en té unes altres. I el jove en té unes altres. Però si no es troba amb un obstacle, no farà la brincada per saltar-lo. Si sempre li traiem. S'ha de trobar amb l'obstacle i dir, mira, fill, aquest obstacle l'has de saltar tu. Cauràs, Segur que cauràs la primera vegada. Com s'aprèn a anar en bicicleta? Els pares que hem anat ensenyant a anar en bicicleta a cada un dels nostres fills, no? Naturalment no li donem la bicicleta quan té 2 anys, bicicleta de rodes, no. Perquè encara no té la capacitat. Quan en té 4, fins i tot alguns abans, 4, 5, dius, mira, ara ja deixes el tricicle i t'asseus aquí. Amb 2 rodetes. T'has d'anar acostumant. I arriba un dia que veus que ja podria anar sense rodetes. I llavors ens passa allò que anem corrent darrere, no?, d'aquella manera, intentant agafar el seient. I veiem que no guarda l'equilibri, no? I llavors arriba un moment que dius, ara ja pot començar a anar sol. Però en ocasions, aquest començar a anar sol encara no vol dir que tingui equilibri ni control. I cau. I es pela els genolls, d'acord? És que algú ha après alguna cosa sense pelar-se els genolls mai. Anglès, a conduir... Sempre que has après alguna cosa i has deixat una part de tu. Una frase que em va fer pensar molt. Una dona escoltava un violinista. Textual, I li diu, escolti, violinista excepcional, català, l'acaba el concert. Donaria la vida per tocar com vostè. I el violinista li diu, i què creu que he fet jo? Què creu que he fet jo mentre vostè estava de sobretaula? Què creu que he fet jo? Anant-hi amunt i avall al conservatori i examinant-me des de pràcticament el dia que he nascut fins al dia d'avui. Què creu que això de tocar el violí així ha vingut? Línia directa des de Déu. He donat la vida per tocar-lo així. Esclar. Tant, una idea clau és la contrarietat, la pedagogia de la contrarietat. Els hem de posar contrarietats. I les han de saltar. I nosaltres hem d'estar al costat per quan es pela els genolls, posar-li la mercromina i tornar a intentar-ho. No hi ha més. No hi ha més. Si no posem contrarietats, al final no poden saltar ni un pam. I cada etapa vital té les seves. Té les seves. I el que hem de detectar és quines contrarietats ja pot superar aquesta criatura. Aquesta criatura ja pot cuinar, que ara no, molt bé. Però sí que es pot fer l'entrepà. Sí que se'l pot fer. És capaç de fer-se un entrepà. De tallar la barra, posar-hi mantega i posar-hi un tros de pernil. És capaç de fer això. Fes-ho! Perquè després hi ha un salt mortal. I no estan preparats per fer aquest salt mortal. Jo tinc universitaris que em ploren al despatx i són més alts que jo. Desfets. Perquè els han enganyat. Sempre es progressa correctament. Sempre es progressa adequadament. Afortunadament, això ha passat a millor vida. Afortunadament, no? I llavors es troben amb un primer que tenen 5 suspensos. Si m'han enganyat. No estava realment capacitat per entrar a la vida universitària. No, t'han enganyat. En lloc d'anar saltant els obstacles, te'ls han tret. I al sortir dit, ho has fet molt bé. I per què els han tret? Per no frustrar. Per no frustrar. I cada cop tenim més joves intolerants a l'experiència de la frustració. Intolerants a l'experiència del fracàs.
En canvi, el que ha caigut, des de petit, ja hi compta. I també s'ha acostumat a aixecar-se i a seguir. Contrarietat. Motivació i contrarietat. Ara aprofito, i passaré a l'altre punt, per criticar aquest aspecte de la llei. Esclar, si s'exigeix la cultura de l'esforç en el proemi, però en el desenvolupament es permet passar d'un curs a l'altre amb 3 o 4 suspensos, ja hi som. Ja hi som. Per què m'he d'esforçar? Si igualment puc passar. No hi ha contrarietat. O no hi ha la que hauria d'haver. I llavors es torna a construir un mite. He passat, soc universitari, però no sé escriure una pàgina correctament. No sé parlar anglès correctament. No tinc hàbits de lectura ni hàbits de treball, però he passat, soc universitari, per l'amor de Déu. És un gran globus fictici. Tant motivació i contrarietat. El valor pedagògic de la contrarietat. I nosaltres què fem com a pares? Estar al costat. Què fa el pare quan la bicicleta comença a anar sola? Està darrere corrent per si cau, però ell ja va sol. I per amortiguar el cop. Per amortiguar el cop. I per animar-lo un cop ha caigut. Te'n sortiràs, faràs més metros. Costa el començament. I això ens ha passat a tots en qualsevol circumstància. Això és el que s'anomena també la formació del caràcter. La capacitat de... no de no caure, sinó d'aixecar-se després de caure. Jo el que desitjo dels meus fills no és que no caiguin. Clar que cauran, però que tinguin la capacitat de tornar-se a aixecar i tornar a lluitar. Això és el que jo esperaria, això és el que jo desitjaria. Que cauran, lògicament, qui no ha caigut. Motivació i